Durant la recessió que va començar en 2008, les persones amb un major nivell educatiu han resistit millor la destrucció d'ocupació. Ara, quan l'economia creix, encara que de forma poc ferma, les persones formades mantenen la seva importància relativa dins de la població ocupada. Para que esa educación sea la requerida por las empresas, lo que necesitamos es que nuestro propio sistema educativo sea capaz de formar gente en aquello que la empresa necesita. Volem una mà d'obra ben pagada i de qualitat en tots els sectors, perquè ens faran falta en tots els sectors. Se necessita gent molt qualificada i tots els avanços tecnològics que ens venen damunt i que ja estan arribant, això ens va exigir que el personal estigui ben preparat, però seguirem tenint sectors primaris en el que seguir fent falta mà d'obra no tan qualificada. El sector servicios también puede generar empleo de calidad, pero tenemos que poner un poco las condiciones. España tiene una de las tasas mayores de desempleo y sobre todo de abandono de tasa escolar. No todo el mundo podemos ser ingenieros, médicos, que son necesarios, periodistas, licenciados en general. Hay una mano de obra muy interesante para las empresas, muy interesante por la especialización, que es precisamente la formación profesional.